La directora de la nostra escola, Dolors, la cap d'estudis Alba i el secretari Manel han tingut una reunió de centres de formació d'adults en el CFA, Centre Públic Joan Comarcal de Cervera, però es troben que els companys d'aquest centre solament els deixen a l'estació de tren de la mateixa localitat a les 2. Llavors, ells es pregunten si tenim claustre de professors al CFA Mollerussa a les 3, arribarem a temps o l'haurem d'ajornar? Però sabem que durant el trajecte el tren fa 2 parades. Abans de la primera parada hauran recorregut el 37,5 del trajecte. Abans de la segona i última parada hauran recorregut el 80% del trajecte que els queda. I finalment recorreran 5 quilòmetres a peu des de l'estació de tren de Mollerussa fins al CFA Mollerussa. Algú em podria dir els horaris de tren? I tant, jo mateixa. Et dic els horaris. El tren surt de Cervera a les 14:45 i fa la seva primera parada a Tàrrega a les 14:55 per arribar finalment a Mollerussa a les 15:13. Però no tinc, és que, ni idea dels quilòmetres que hi ha entre les estacions. Algú m'ho pot explicar o m'ho pot dir? O pot els horaris de tren, voldríem saber els quilòmetres que hi ha i amb la informació que ens han donat hem fet una equació que és la següent. Ens ha donat 40 quilòmetres resolta l'equació. I llavors hem volgut saber quan hi havia fins a la primera parada. I fins a la primera parada hem substituït la X pels 40 que ja teníem, ens ha donat 15. I a la segona parada ens ha donat, hem fet el mateix, ens ha donat 20. Total, que ens ha donat que de Cervera al primer tram hi ha 15 quilòmetres, fins al segon tram hi ha 20 quilòmetres i fins a l'escola, caminant, de l'estació hi ha 5 quilòmetres. El recorregut del tren de Cervera a Tàrrega és de 13,4 quilòmetres i de Tàrrega a Mollerussa és de 20,8 Després de saber tot això, podem contestar la pregunta de si arribaran a temps al claustre. I la resposta és no, perquè el tren arriba a Mollerussa a les 3:13 i el claustre era a les 3.